Aquí és on fem tota la ingesta de material de la casa. Tant de pel·lícula de cinema, es fa servir un escàner, que això ho envia directament a la SAN per poder treballar tots nosaltres. O bé, de diferents formats, tipus Red One, P2 o inclús de vídeo, es fa tot aquí la ingesta de material a la SAN. És on es controla tot el flux de treball de la casa, passa per aquí. També es poden fer sortides, es fan quick times o es fan els formats que vulguin del material per poder treballar amb offline. Doncs aquí és on tenim totes les electròniques. De fet, nosaltres a les sales només tenim monitor, teclat i ratolí. Tota la part electrònica està aquí, que està en unes condicions de temperatura i humitat controlades. Tenim diferents servidors per diferents àrees de treball de la casa. Tenim també les antigues, això és per Flames, els Silicon Graphics, els Tedro, que això és un format que ja no s'utilitza per Flame, ara ja van sobre PCs. I aquí hi ha el nou servidor, que ara tot va centralitzat a través d'aquí. Tota la informació passa a través d'un servidor. Aquest servidor va tota la informació duplicada per evitar pèrdues i és on està tot connectat per fibra òptica. Això seria el patch de fibra òptica, de totes les connexions de la casa de fibra. Això es distribueix en els diferents Flames, en el telecine, l'escàner i a la sala de màquines per a fer transfers i canvis de format. Aquí, això és el control central, aquí és on està centralitzat tota la senyal de la casa. Llavors es distribueix a través d'aquí a les diferents sales i pots gravar en els magnetoscopis o capturar el magnetoscopi. Actualment el pas d'una sala a l'altra ja es fa via servidors, no s'utilitza tant els magnetoscopis. El que passa que tal per fer còpies d'emissió o per coses que venen de fora és necessari tenir magnetoscopis i canvis de format. Llavors tenim el polsar de C, que es fa servir molt poquet, però encara hi ha coses antigues que de tant en tant s'han de fer servir. Tenim betacams digitals, betacams analògics. Això seria la matriu central de commutació de tota la casa, tota la senyal passa per aquí dins. I llavors tenim formats de copiatges, des de DATs, VHS, disc, tota mena de formats per intercanviar d'un format a l'altre. Tenim un D1, que és un format que no s'utilitza actualment, però durant molts anys va ser la referència. A principi del digital va ser el D1, que era el gran format sense compressió de vídeo. Actualment s'utilitzen els HDCam, aquí